Volar amb la lleugeresa d'un ocell ha estat des de sempre un somni de la humanitat. Els germans Wright de Dayton, a l'estat americà d'Ohio, el van fer realitat. I no obstant, no tenien cap carrera científica. Des de la primera infància, Orville era un apassionat dels experiments i de la tècnica. I Wilbur, el gran, de les xifres i les teories. Tots dos junts somiaven fer volar l'home. El primer avió amb motor no s'assemblava gaire als jets d'avui. Però, de fet, Orville i Wilbur Wright ja havien resolt els principals problemes de l'aerodinàmica, del pilotatge i de la propulsió. Aquests dos germans van aconseguir allò que molts inventors, investigadors i aventurers ja havien intentat sense èxit. Fins llavors, tots els intents de superar les lleis de la gravetat havien fracassat. Al segle XV, Leonardo da Vinci va imaginar unes ales que s'elevessin amb la força muscular, com les d'un ocell. Però la idea no va passar de la teoria, i de totes maneres el seu invent mai no hauria volat. Al segle XVIII, l'anglès Sir George Cayley fou el primer d'estudiar sistemàticament la teoria i la pràctica de l'aerodinàmica. Va construir un planador amb el qual va efectuar vols curts. A Berlín, al final del segle XIX, l'enginyer Otto Lilienthal va reprendre els treballs de Cayley. Observant les cigonyes, va descobrir que les ales arquejades eren el secret del vol elegant i del baix consum energètic d'aquestes aus. Aquestes investigacions li van permetre elaborar les teories que va exposar l'any 1889 en el seu llibre El vol de l'ocell com a base de l'aviació. Lilienthal fou el primer de comprovar que la cara superior de l'ala sustentadora ha de ser més arquejada que la inferior. Així, l'aire es desplaça més ràpidament per damunt de l'ala que per sota i es crea una depressió que fa possible la sustentació. Gràcies a aquesta força ascensional, els avions s'aguanten en l'aire. Lilienthal feu aixecar un petit turó des del qual feia assajos amb el seu planador. El dia 9 d'agost de 1896 el va arrossegar una forta ventada i va sofrir ferides greus. L'endemà va morir. Altres investigadors haurien de completar la seva obra. Wilbur i Orville Wright feia anys que es guanyaven la vida amb una petita fàbrica de bicicletes. Van convertir un dels seus tallers en un laboratori per al desenvolupament d'un aparell volador. La mort de Lilienthal va fer créixer l'interès dels germans Wright per l'aviació. Van descobrir que els càlculs de l'alemany respecte a la capacitat de sustentació no eren fiables. Molt probablement, aquests errors li havien costat la vida. Orville i Wilbur van decidir posar a prova totes les teories existents sobre l'aerodinàmica. Van realitzar una sèrie d'experiments senzills per comprovar el comportament d'ales sustentadores de diferents perfils. Una llanda de bicicleta els servia com a instrument de mesura. Per comparar-les, muntaven en una banda una superfície plana i en l'altra una superfície arquejada, de la qual volien mesurar l'efecte de sustentació. Aquesta era la teoria, però per posar-la en pràctica calia crear un corrent d'aire continu. La bicicleta els proporcionava una manera fàcil de fer-ho. Per contrastar el comportament de la superfície arquejada amb les propietats conegudes de la superfície plana i esbrinar així la forma més idònia de l'ala, no hi ha res com una passejada en bicicleta. Here you go. Finished. Good luck, old boy. Okay.
El procés era senzill, però es necessitava un cert entrenament. Ben aviat conegueren el comportament d'una gran varietat d'ales des de qualsevol angle d'atac. Eren les primeres dades científicament comprovades sobre les principals lleis de l'aerodinàmica. A l'hivern, la seva empresa de bicicletes tancava les portes. Els dos propietaris van prendre una decisió important. Ja havien realitzat uns experiments encoratjadors amb estels. Ara volien construir un gran planador. Seria el primer avió dels germans Wright. Van marxar amb tot el seu material i les seves eines cap a una localitat de la costa atlàntica situada a milers de quilòmetres de Dayton que reunia unes condicions de vent ideals. Es deia Kitty Hawk. Els experiments de Kitty Hawk farien història, encara que les condicions d'allotjament eren més aviat precàries. Kitty Hawk fou el primer aeròdrom del món. Els dos germans van aconseguir de seguida volar uns centenars de metres. Feien torns per pilotar l'avió. Tots els seus càlculs van resultar correctes. La direcció del planador funcionava segons les previsions. El timó d'altura estava muntat al darrere, al contrari del que es fa actualment. Per això sembla com si volés cap enrere. L'estada a Kitty Hawk fou tot un èxit a pesar d'alguns aterratges accidentats. Però era hora de passar a l'etapa següent. El planador necessitava un motor. L'assumpte urgia, ja que el seu principal competidor, Samuel Langley, de Washington, també estava a punt d'intentar un primer vol motoritzat amb el seu avió, anomenat aeròdrom. L'avió de Langley portava un motor Otto de 52 cavalls acabat d'arribar d'Alemanya. Volia fer-lo enlairar des d'una barca al riu Pontiac. El dia 8 de desembre de 1903 va tenir lloc la prova tan esperada. Segons el New York Times, caldria esperar entre 1 i 10 milions d'anys fins que no estigués a punt una màquina capaç de volar. S'equivocaven. L'esdeveniment històric tindria lloc només 8 dies després, a Kitty Hawk, a l'estat de Carolina del Nord. Els germans Wright hi havien tornat després de passar 9 mesos a Dayton. Aquesta vegada portaven un nou avió que havien provat dintre d'un túnel aerodinàmic. Es deia Flyer I. Amb el Flyer I, que portava un motor de 12 cavalls, Orville Wright va realitzar el primer vol motoritzat en la història de la humanitat. Va durar exactament 12 segons. Era el 17 de desembre de 1903. El mateix dia, els dos germans van fer altres vols. El més llarg fou de 260 metres i durà gairebé un minut. Van treure la patent del Flyer i el van anar perfeccionant. Aviat podria fer vols més llargs. L'any 1908, Orville i Wilbur van viatjar a Europa per presentar públicament la seva màquina voladora. El vell món, entusiasmat, es va adonar que els dos aficionats de Dayton, Ohio, havien fet realitat l'antic somni de la humanitat, volar com els ocells. El gran encert dels germans Wright va ser descobrir la manera de dirigir un avió mentre volava. Encara avui s'utilitza una tècnica molt semblant. El cabussament o inclinació al llarg de l'eix transversal es feia mitjançant el timó de profunditat muntat al davant. Els avions moderns fan servir els elevadors o alerons de cua. Per al balanceig, o gir per l'eix longitudinal, s'utilitzava un mecanisme per tòrcer els extrems de les ales sustentadores. El pilot el controlava amb els peus. El timó de direcció muntat al darrere permetia a l'avió fer guinyades, o sigui, canviar de rumb al llarg de l'eix vertical. En la pràctica, aquests tres moviments no es fan quasi mai de manera aïllada. Per canviar de direcció sense perdre l'estabilitat, l'avió ha d'adoptar una posició inclinada.
Els pilots d'avui també han de mantenir una relació correcta entre la velocitat, la inclinació i l'angle d'atac de les ales durant totes les maniobres. Si no, l'avió comença a barrinar per falta de força ascensional i cal molta habilitat i sang freda per redreçar-lo. Al principi del segle també feia falta una certa sang freda per llançar-se a la pràctica del que aleshores era el nou esport d'aventura. Però molt aviat els militars van descobrir que l'avió era més que una joguina. Durant la Primera Guerra Mundial, els avions fabricats en sèrie van demostrar la seva eficàcia destructora. Els caces creaven un nou camp de batalla en el cel, mentre els bombarders causaven destrosses sense precedents arran de terra. Després de la guerra, l'avió es va començar a explotar com a mitjà de transport civil. Les administracions de correus contribuïen a desenvolupar el transport aeri. Les cartes no havien arribat mai tan de pressa. Els avions ja reunien les condicions necessàries per assegurar el transport de passatgers. A mitjan dels anys 20 es van crear les primeres companyies aèries. El món s'havia fet molt petit. El 1929, Charles Lindbergh va realitzar el primer vol transatlàntic sense escala. Fou rebut a París com un heroi. Trenta anys més tard, travessar l'Atlàntic amb avió ja no tenia res d'especial. Començava l'època dels grans desplaçaments internacionals. El transport aeri ja estava a l'abast de molta gent gràcies als grans avions de reacció. Avui coneixem les conseqüències negatives d'aquesta nova mobilitat. A mesura que es multipliquen els vols, s'incrementa el consum d'energia, els sorolls i la contaminació, que tenen efectes nocius per a la vida humana i per al medi ambient. Però els avions també fan tasques de vigilància que són útils per a l'ecologia. Aquest avió rastreja la Mar del Nord per detectar els abocaments de materials tòxics. És una feina que difícilment es podria portar a terme amb altres mitjans. Volar té implicacions negatives i positives alhora, i malgrat haver-se convertit en un fet quotidià, encara conserva una certa fascinació. És tot el que queda de la il·lusió d'aquell temps no tan llunyà, quan dos joves aficionats van fer realitat un dels grans somnis de la humanitat. Foren els primers homes voladors, Wilbur i Orville Wright.